Bé, després de la conversa interessantíssima amb Vicent Olmos, el nostre convidat d'Ades, fa un momentet, tenim ja en l'estudi a Pau Chacón. Hola, Pau, bona nit. Hola, bona nit. Que, com vos dia abans, en la presentació, ve a parlar-nos de la Muixeranga d'Alacant. La Muixeranga d'Alacant, que és un grup de gent, a veure, que fa estos castells, no? Conta'ns, què és una muixeranga? Vinga, ho explicaràs millor que jo. Estos castellets, castellets, que no de personetes. Que no són castellets, que són muixerangues, que és el primer que volen donar la diferència de veure, que la gent coneix més castellers catalans i... Sí, els famosos xiquets de Valls i tot això. I quan arribem nosaltres digo, mira, castellers xicotets. Bueno, és al revés, nosaltres som els muixeranguers i els catalans venen de nosaltres. Res, és una tradició valenciana que, bueno, ve de les antigues moixigangues que se feien quan se feien les cercaviles per qualsevol acte important en un poble. Sempre hi havia una dansa que acabava sempre en una torre romana i, bueno, això va anar evolucionant. I, bueno, com passa normalment en les festes de les pobles, al final l'església acaba agarrant... Tallant cosetes i agarrant... Bueno, al final van... La base actualment està en Algemesí, és la més famosa. La famosa muixeranga d'Algemesí, que la gent coneix la música, però, clar, és la música que acompanya... A la figura que puja, clar. Exactament. I allí, bueno, van en processó per la Mare de Déu de la Salut, i és on se mantenen, i allí és on està pràcticament el nucli dur dels muixeranguers, estan allí, que són els dos muixeranguers més grans. La resta, bueno, anem un poquet fent el que puguem, i això és... Però a mi m'ha cridat molt l'atenció que en la no sé com dir-li, manifestació no era una concentració molt gran que va haver a València, de l'Escola Valenciana. La crida, bueno, van dir que una cercavila, una cercavila, però molt, molt gran. Em va cridar molt l'atenció que, evidentment, estaven les muixerangues d'Algemesí, però també n'hi havia la d'Alacant o altres llocs. I això no passava fa 10 ni 20 anys, és algo que està ocorreguent ara. Sí, ara estan naixent moltes. S'ha fet ara hi ha un moment dolç en el tema de les muixerangues, perquè a partir de 1997, que és quan comença la nova muixeranga d'Algemesí, ells arriben al món de la muixeranga en la idea de propagar a la resta del País Valencià el tema muixeranguer. Se sap que n'hi havia muixeranguers en molts pobles de l'antic regne de València, però només se mantenien allí, era l'antiga muixeranga. El que passa és que ells no ho havien fet mai, i quan van arribar els nous, sí, estos van començar a expandir-lo, i bueno, avui en dia, de fet, ese dia de València teníem 10 muixerangues allí, convocades. Jo ho vaig presenciar i vos assegure que és que a mi m'hicien les llagrimetes. Jo què vols que et diga? Jo quan veia ja la xiqueta, que normalment són xiquetes les que tanquen la torre, no? Les enxanetes. Les enxanetes, pues és una cosa que és molt fort, és una emoció tremenda la que produeix veure això. Per què? Perquè és una cosa col·lectiva, no? És un treball... És l'esforç de tots junts, el que s'ha fet en els assajos d'agarrar-se, el saber com ha de fer cadascú en el seu moment, ese moment de contacte físic, de dir, jo estic aquí agarrant a tu m'estàs agarrant a mi, jo confio en tu confies en mi. Sí. El pis de dalt ha de confiar en el que el pis de baix li va agarrar. Al final és una pinya. I la responsabilitat de que dalt del tot hi ha una criatureta molt xicotigua, molts anys solen tindre. Clar, que a més en aquest cas una d'elles és la meva filla. Ja veus. Sí, bueno, la meva filla de fet té ara en març farà 6 anys, però tenim una altra que acaba de fer 6 i una altra de 5. O sigui que teniu 3 enxanetes. En aquests moments 3. Bé, i què passarà el divendres en Sant Vicent? Pues el divendres mos han convidat a participar en els actes de l'homenatge a Ovidi Montllor i res, en principi mos que serà al Barecito, en el carrer Major de Sant Vicent. Exacte, i mos van dir que anarem un poquet abans i farem una actuació, i la cosa se mos va acabar liant i al final hem dit que a les 6 estarem per a fer un xicotet taller en el que tractarem d'explicar un poquet a la gent pues, el mateix que estem contant ara, més o menys, d'on venim, què fem, explicar pues, com anem vestits, què mos posem, la roba perquè la duguem aixina, la faixa que la faixa és una part, en fi, per a fer força també és importantíssima. Per agarrar els ronyons, la panxa, que no... per a que s'agarren les xiquetes o les alçadores que pugen. Per puguen pujar. I, bueno, a veure que la gent veja com ens enfaixem. Si algun valent vol tractar de pujar
també pot fer-lo, Mira. i després acabarem una actuació i la gent que ha pogut participar en el taller pues, pot arrimar-se i fer pinya amb nosaltres i farem molt bé. un parell de figuretes. I si vol sumar-se a la vostra muixaranga, vosaltres quins assajos feu? Un dia a la setmana, dos? La idea és que molta gent que mos veja després s'anime. Sí, perquè pues, que encara busquem gent, que acabem de començar pràcticament fa 6 mesos i necessitem molta gent. Nosaltres assagem un dia a la setmana, que és entre les 6:30 i les 7 del divendres quan comencem i fins a les 8:30, 9 més o menys. És suficient, això és suficient. Doncs Pau, molt bé, molt d'èxit. No pots dir res que el que aneu a fer perquè serà sorpresa, no? O pots avançar? Bueno, tratarem de fer un parell de figuretes que podem fer en la gent que ara per ara som. Normalment ara estem fent un alcoianet, que és una figura de 3 bases, 2 alçadores i una enxaneta. Tot això ho veurem. I un pilar de 3. Pues jo, si no passa res, ahí estaré el divendres a les 6 per a veure com aquesta enxaneta m'esborrona la pell i m'emociona. Molt bé. Te puc assegurar que és... Jo li dic a tot el poble de Sant Vicent, la gent que s'està escoltant, que no s'ho perguen. Però és una de les coses més boniques i més emocionants que... És molt bonic. És molt bonic. La música que l'acompanya és molt bonic. És que és un quadre per a veure. Per a veure. Molt bé. Doncs, Pau, moltes gràcies i fins divendres que ve. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga. Adéu, bona nit. Bona nit.